culpa de tot això? Sabeu de què és tot això? Culpa d'això? De la monarquia. La monarquia. Vinga, si no. Jo no sortiré pelats. M'estàs gravant? Tu miraràs que em pot atacar, eh? Borra-ho, tio. Feia que això és política, política no es pot publicar, eh? Traure la veu. No, no, no. Tanca, no em gravis, eh? És que...